L'aplicació dels comuns del Principat d'Andorra, especialment en aquest cas del Comú d'en Camp, que és l'anfitrió de l'edició d'enguany, evidentment també del Ministeri de Turisme i Comerç i, com no pot ser d'una altra manera, de l'Organització Mundial del Turisme, tan ben representada avui aquí. Voldria agrair doncs, a l'OMT, a la qual Andorra, com vostès saben, es va adherir el 1996, el seu suport inestimable per seguir confiant en el nostre país, per celebrar aquest congrés i donar-nos d'aquesta manera l'oportunitat de debatre, de compartir, d'intercanviar coneixements que només podem fer que enriquir-nos i que millorar com a país, però no només a nosaltres, sinó al conjunt dels països participants. El que va néixer, en definitiva, com una trobada amb la voluntat de constituir un fòrum de debat permanent sobre el desenvolupament, sobre la sostenibilitat del turisme en zones de muntanya, a poc ha aconseguit anar internacionalitzant-se i convertint-se també en un punt d'encontre